Avui és 3 de desembre, és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat i avui el que volem és trencar motlles i també estigmes. I això ho volem fer des del Centre Villablanca, Serveis Assistencials a la ciutat de Reus, una institució que depèn del grup Pere Mata i que enguany precisament celebra 70 anys. No només Villablanca està d'enhorabona i d'aniversari, també el Centre Marinada, a la carretera de Cambrils, que en fa 30, i fins i tot el de Bellvitge, que ja en fa 10. Avui volem parlar de tot plegat aquí al Qüestió de Fons. Benvinguts. Doncs comencem aquest Qüestió de Fons especial saludant els membres d'una de les 3 taules que tenim avui en aquest programa. Comencem saludant a l'Elisa Avellan, ella és treballadora social de la xarxa especialitzada. Benvinguda. Gràcies. També el senyor David Godall, director de la residència Marinada i també de la residència de Bellvitge. Moltes gràcies. Saludem també la Cori Rodríguez, ella és la gerent de Villablanca. Gràcies, Marc. I el senyor Daniel Segalà, el director dels serveis territorials a Tarragona del Departament de Drets Socials. Moltes gràcies per ser amb nosaltres. Gràcies. 70 anys de Villablanca, això es diu ràpid, senyora Avellan. Com i de quina manera es decideix arrencar un centre com Villablanca i com evoluciona al llarg d'aquest temps? La història de Villablanca està lligada també a la història que és comuna a altres centres com podia ser l'Hospital de Salt, l'Hospital de la Santa Creu o l'Institut Pere Mata o el psiquiàtric de Sant Boi. En aquella època, i de fet el centre de Villablanca té els seus orígens als anys 50, amb una clínica privada del doctor Artigau a la Rabassada de Tarragona i que després serà traslladada a l'actual tanatori, passa en aquests anys a formar-se aquest complex que d'alguna manera ve financiat també alguna de les seves instal·lacions, que aleshores s'anomenaven pavellons, per la Diputació de Barcelona i Diputació de Lleida. Això ha fet que al llarg dels anys també anés creixent fins a arribar a vora 1.000 persones que tenien tant població amb discapacitat intel·lectual o població psiquiàtrica. És veritat que l'origen d'on venien aquestes persones eren no solament del territori de Tarragona, sinó que també eren de Galícia o de Castelló, del Preventori de Lleida, perquè representàvem l'hospital de mitja i llarga estada. Teníem una població la més greument afectada, pluridiscapacitada de tot Catalunya, amb la qual cosa era un gran repte. El que ens ha caracteritzat sempre ha estat una mica aquesta lluita vers l'atenció a les persones amb un compromís i amb una vocació de servei. En aquest sentit, hem de pensar que la població amb discapacitat intel·lectual va ingressar amb 5 anyets i alguns venien de Llars Mundet o de Montserrat Montero, avui centres que estan tancats. Les seves famílies provenien principalment de Barcelona i aleshores van haver de delegar la cura en nosaltres, amb el que això representava. Aquests nens els hem vist créixer, avui dia són adults, i la població psiquiàtrica ha anat envellint en tant que quan va ingressar ja era adulta i era població greument afectada. L'estructura d'aquests complexes era d'autosuficiència, amb la qual cosa se solien construir a les afores de les ciutats per aquest caire que se li donava a aquest col·lectiu de persones com que no podien formar part de la societat, perquè hi havia un estigma en relació a la perillositat o en relació a que no eren capaços de conviure o adaptar-se. És veritat que la nostra població és una població molt afectada i això també requeria una assistència mèdica que nosaltres sempre hem tingut. El que més caracteritza també a Villablanca és una mica la llunyania de les famílies, que ha representat també el poder lluitar perquè no hi hagi una situació de desarraigo. En relació al personal, és un personal que va vindre als anys 60 de Ciutat Real per una qüestió industrial de la zona i certament aquests nens i aquesta població ha estat la seva família, hem crescut tots junts. Arrel dels anys 80, va haver-hi, als anys 86 hi ha una llei, la Llei General de Salut, de Sanitat i una reforma psiquiàtrica que permet que el centre, en aquesta situació d'exclusió d'aquest col·lectiu, passi a una obertura institucional. I d'aquesta manera comencen programes i projectes i una atenció més individualitzada, més personalitzada a les persones que atenem. Bueno, això fins aleshores, que realment ha significat un gran repte i que ha fet que de 17 hospitals que hi havia
als anys 80, actualment solament queden 5, no? I que defensem un model que passa de l'exclusió i de la reclusió i la custòdia a un model basat en els drets de les persones com qualsevol altre. N'anirem parlant al llarg del programa d'aquesta desestigmatització de la població de Villablanca i de la resta de centres d'aquestes característiques, però també volem parlar amb el senyor Godall de l'evolució dels centres. Estàvem parlant ara d'aquesta quantitat de centres que s'han anat reduint, però per contra Villablanca ha anat creixent. A part del centre assistencial on som avui en dia, aquí a la carretera de Vallissens, també tenim el centre de Cambrils, de la carretera de Cambrils, i el centre de Bellvitge. Com i de quina manera es creen aquests dos centres? Sí, tal com deia ara l'Elisa, Villablanca, des del seu inici l'any 51, s'ha anat ordenant i ha anat millorant els seus equipaments, però després, amb aquesta millora contínua dels serveis de Villablanca, hi va haver un salt qualitatiu aproximadament cap als anys 90, quan es va començar a concertar la gestió de diferents nous equipaments amb l'Administració de Benestar Social de la Generalitat de Catalunya, aleshores Benestar Social, avui Departament de Drets Socials, i aquesta expansió, aquest creixement i obertura de nous equipaments el podríem dividir en 3 etapes. La primera etapa, com bé deies tu, la podríem més o menys ubicar als anys 90, Marinada, com a nou centre residencial i centre de dia ubicat a la carretera de Cambrils. Neix l'any 1991 i és el primer centre que els serveis de Villablanca concerten amb l'Administració de la Generalitat. També en aquella etapa, fora del que seria també l'àrea de Villablanca, dintre dels espais del que seria els murs interns, com bé deia ara l'Elisa, de Villablanca, es fa també una remodelació d'una de les residències, que és la residència Maricel, i també en aquells moments es fa l'obertura del centre Vallissens, amb les residències Mestral i Garbí. Totes aquestes places també concertades en aquell moment amb el Departament de Benestar Social. En una segona fase, i amb aquesta voluntat d'anar creixent i d'anar-se expandint, apareixen, més enllà dels serveis residencials, el que s'anomenen els serveis especialitzats per les persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental. S'obre a la ciutat de Reus el centre ambulatori, el CEMSDI, per a persones amb discapacitat intel·lectual i problemes de salut mental, i també s'obre, dintre de les instal·lacions de Villablanca, la unitat d'hospitalització especialitzada en discapacitat intel·lectual i salut mental. Aquestes places s'obren amb centres ja d'un caire més especialitzat que complementa l'oferta d'equipaments més residencials que havíem anat obrint fins a aquell moment. Després, més endavant ja, entraríem en aquesta tercera fase i Villablanca obre per primera vegada un centre fora de la nostra demarcació de Tarragona, que, com bé deies tu, és l'Hospitalet de Llobregat, la residència i centre de dia Hospitalet Bellvitge, que enguany també està d'aniversari perquè arriba al seu 10è aniversari. Va obrir l'any 2011. En paral·lel amb això, també dintre del que serien les instal·lacions de Villablanca es fa la remodelació de la residència al Bosc i es converteix en una residència totalment adaptada a les necessitats actuals. I per primera vegada també dintre de les instal·lacions de Villablanca s'obre un equipament residencial per a infants i adolescents amb problemes també de discapacitat intel·lectual i salut mental. Tots aquests serveis, que a poc han anat creixent i han anat millorant, complementen l'oferta de Villablanca. I ara mateix estem en una fase de remodelació també integral de la unitat de mitja i llarga estada, que és la unitat Pirineus, que atén també a persones amb problemes de salut mental i discapacitat intel·lectual. Villablanca, durant tots aquests anys, ha anat creixent. I avui els serveis de Villablanca són més i millors en relació a quan vam començar l'any 1951. Són serveis més potents, adaptats a les necessitats de les persones amb discapacitat intel·lectual i diversitat funcional. Hem parlat de passat, hem parlat de present i amb la gerent, amb la senyora Cori Rodríguez, volem parlar també de futur. Quins són els reptes de Villablanca de cara als pròxims anys?
Doncs mira, jo abans d'entrar en el repte sí que he rescatat de l'Elisa i el David tres fets que caracteritzen la història de Villablanca, que seria aquesta continuïtat assistencial, aquesta millora, aquesta atenció a les persones, i això sempre ens ha acompanyat en tota aquesta evolució. L'expertesa i la solvència tècnica dels nostres equips, sempre s'han anat formant per atendre aquestes persones de la millor manera, i aquesta capacitat d'adaptació per en tot moment poder atendre l'evolució, les necessitats i el que ens estaven demanant al territori. I en quant als reptes, sí que crec que hem de diferenciar com a dos grans blocs. El que seria de portes endins, el que és el recinte de Villablanca, com ens hem de reordenar, què hem de fer, i el segon bloc, que seria més de cara al treball amb la pròpia administració, sempre ha d'estar present, evidentment, amb la part interna, però per desenvolupar altres serveis hem de fer aquest treball més coordinat. En quant a la part, amb aquest bloc que dèiem més internament, com a reptes, teníem aquesta reordenació i adaptació dels espais que ens estava explicant el David, que hem començat pel Bosc, ara estem a la unitat mitja llarga estada de Pirineus, doncs hem de continuar reordenant tot això per millorar o per confeccionar uns espais més concrets per les tipologies que ens estan demanant els nostres usuaris. En tot aquest any i mig de la Covid sí que ens ha ensenyat que amb els nous reptes hem d'incorporar amb els nous equipaments sales més diàfanes, però que alhora ens permetin també sectoritzar per poder atendre amb una millor qualitat i poder evitar segons quins temes. Totes aquestes adaptacions les volem fer, construir-les més com una llar, amb un caire més de llar, evitant tot el tema més hospitalari que fins ara ens havia acompanyat. Aquests espais, a més, han de ser pràctics perquè el nostre personal també sigui més fàcil atendre a les nostres persones. Llavors, l'altra branca que hem de desenvolupar és tot el tema de la responsabilitat social corporativa. També tenim la UNIVIL, la unitat d'investigació, que sempre té projectes en mà per poder avançar en l'àrea de la discapacitat intel·lectual, i tot el tema de les tecnologies, de les noves tecnologies. Ara fa 2 dies o 3 van començar un nou projecte de realitat immersiva que crec que pot donar molt de joc als nostres residents, que es pot adaptar concretament per cada un dels grups i pot evolucionar. També hi ha una altra part que, com a repte, ens hem de focar, que és tot el tema del capital humà. Hem de seguir invertint, hem invertit molt en el tema de formació. Jo crec que és una part molt important per poder continuar en ella i poder fer aquesta formació continuada. També estudis de clima, de compromís, per poder fer un equip més potent i més concentrat. I ja de l'altre bloc que dèiem, que és la relació amb l'administració, la branca més externa, sempre hem tingut un treball molt estret amb ells de coordinació, de veure què és el que ens falta a la nostra ciutat, a la nostra província, quines són les necessitats que estan arribant al departament i poder tirar endavant aquests projectes. Evidentment, aquests projectes sempre van enganxats a que hi hagi un pressupost corresponent i una facilitat per poder contractar tota aquella activitat. Fa això, el que deia el David, uns 3 anys van col·laborar molt estretament per poder posar en marxa aquesta nova residència, la residència Àtria. És una residència per a menors i amb això estem atents per poder fer aquesta feina de col·laboració conjunta. Hem anat parlant de passat, de present, de futur i hi ha hagut un denominador comú en tot aquest període, que és el Departament ara ja de Drets Socials, i volem saludar el seu director dels Serveis Territorials de Tarragona, el senyor Daniel Segalà, per veure també quin és el paper. Hem parlat molt del paper de l'administració a Villablanca, però quin és el paper de Villablanca per a l'administració? Com i de quina manera aquesta relació es continua mantenint al llarg dels anys? D'entrada, dir que Villablanca és el principal proveïdor de serveis residencials per a persones amb discapacitat profunda al Camp de Tarragona. Per tant, des d'un punt de vista quantitatiu, és important destacar-ho. De fet, per l'administració i el Departament en concret de Drets Socials, és un deure que tenim cobrir una necessitat existent, creixent, per oferir residència a persones amb discapacitat profunda, amb l'objectiu que puguin portar a terme el seu projecte de vida i que puguin integrar-se socialment i també laboralment. Parlava des d'un punt de vista quantitatiu i en aquest sentit concretar que actualment gairebé hi ha unes 300 places concertades entre l'administració i Villablanca, que són molt necessàries. I per altra banda, des d'un punt de vista qualitatiu, m'agradaria destacar el personal i les tasques que han fet de qualitat i de bon servei en tots aquests anys.
Llavors, des de l'administració, el que volem és que el que ha fet Villablanca en un passat i el que fa en un present es continuï exercint en un futur. Hem parlat molt, de fet, totes 4 intervencions han versat al voltant de l'usuari, del resident, però també del professional, i precisament en aquesta segona taula que farem ara, que arrencarem de seguida, parlarem molt amb professionals, i jo li volia preguntar, gerent, la importància, vostè també ho ha deixat caure, la importància del capital humà, i li pregunto la importància del capital humà també en aquest darrer any i mig de pandèmia. Com i de quina manera s'ha pogut viure i conviure amb el virus en un espai delimitat i tancat, evidentment, però on també els treballadors entren i surten? Com han estat les vivències dels treballadors a Villablanca durant aquest darrer any i mig? Doncs mira, realment hem de destacar aquesta implicació real de tots els professionals. Realment, als inicis de la pandèmia va ser molt dur, va ser un moment en què tots no sabien com enfrontar, com entomar tot aquest repte, i realment ens vam saber reposicionar tots. Sí que vam patir en alguns serveis, algunes unitats més que d'altres, però crec que el nostre personal ha estat a l'alçada de poder donar aquesta cobertura. Vull dir, a banda de saber de tots aquests nervis que ha pogut tenir cada una d'elles, sí que han sabut reordenar-se, seguir les instruccions, aplicar els protocols, i amb això jo crec que hem de estar satisfets. De fet, al finalitzar aquesta pandèmia també vam voler fer una enquesta a tots els personals per detectar possibles punts que ells se sentissin malament o que poguessin detectar, i realment la nostra sorpresa va ser que la majoria de valoració va ser encertada. Es van detectar alguns punts que podien millorar, alguns serveis dels vestidors, algunes coses concretes que segurament podien haver ajudat. Doncs això és rebre aquest aprenentatge per poder fer aquestes adaptacions per si passés de nou alguna cosa així, que esperem que no. És Cori Rodríguez, la gerent de Villablanca. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. En aquesta primera taula també ens ha acompanyat el senyor Daniel Segalà, el director dels Serveis Territorials de Tarragona del Departament de Drets Socials. També gràcies per ser amb nosaltres. El senyor David Godall, el director del Centre de la Marinada i també de Bellvitge. Gràcies també per ser amb nosaltres. Gràcies. I la senyora Elisa Bellan, treballadora social d'aquí de Villablanca. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Tornem de seguida, res. Veiem ara un petitet tas de com i de quina manera també es conviu des de fora amb Villablanca, i tornem de seguida amb treballadors d'aquest centre per conèixer com és el seu dia a dia. Para mí, mi vida es la residencia, es el bienestar de mis hijos, ahí lo tengo todo lo que a mí me preocupa, y todo lo que me hace sufrir, todo lo que me hace vivir, son mis hijos. Entonces ahí los tengo, estoy contentísima porque mejor no pueden estar en todos los aspectos. Siempre queremos mejorar, estamos muy bien, pero siempre aspiras a más. Pero lo que espero y deseo con toda mi alma es que no cambien, que sigan como van, porque tienen una manera de llevar las cosas muy bien, muy bonita. Y mi vida es eso, es intentar que lo que tenemos bueno no lo perdamos, y si podemos mejorar, pues ahí estamos para lo que haga falta. Anem amb aquesta segona taula des del centre de Villablanca a Reus, a la carretera de Vallissens. Hem parlat sobretot de la història i del futur del centre i també del grup. El que volem avui és conèixer també quin és el seu dia a dia, i ho farem amb 3 professionals que són aquí a peu del canó. Comencem saludant a l'Elisenda Garcia, ella és fisioterapeuta. Moltíssimes gràcies per ser amb nosaltres. Hola, bon dia. Parlarem també amb la Pilar Escoda, que és del personal d'atenció directa. Hola, bon dia. I amb la Mireia Castellà, que és psicòloga clínica responsable del programa SOMI, que després ens explicaràs què és això del SOMI. Benvinguda. Gràcies, bon dia. Comencem parlant d'un dels aspectes que també més ha canviat al llarg dels darrers anys, que és la fisioteràpia. I com i de quina manera, Elisenda Garcia, treballeu des d'aquest centre i com heu evolucionat també al llarg d'aquests darrers anys amb els residents, amb els usuaris? Doncs sí, mira, fa més o menys 20 anys vaig començar a treballar en una residència del grup Pere Mata. La gent que vivia aquí tenia diagnòstic de discapacitat intel·lectual i grans necessitats. I jo acabava de sortir de la carrera i m'havien explicat només en una hora què era el retard mental, que era com abans se deia, no? Llavors vaig començar a fer els meus tractaments de fisioteràpia i em vaig donar compte que moltes d'aquelles persones no parlaven, no sabia si mantenien,
a vegades marxaven, no deixava que els toqués, i clar, en la meva professió el tocar és molt important. Llavors vaig començar a fer-me moltes preguntes, vaig començar a canviar la meva manera de treballar, vaig deixar a part, de banda, la fisioteràpia més convencional, vull dir que vaig deixar de banda el que era la sala de fisio, la camilla, tot aquest tema, i vaig començar a fer una fisioteràpia molt més adaptada als residents que tenia. Em vaig donar compte que aquestes persones, que com que no parlaven, era molt important el deixar de banda el tema verbal i treballar més des de l'observació. És molt important treballar en equip i la diferència que ens diferencia amb uns altres professionals d'un altre àmbit, com per exemple a nivell hospitalari, és que és necessari crear el vincle amb aquests residents i per això és necessari conèixer les seves preferències i els seus gustos. És molt important crear el vincle per poder aconseguir els objectius que volem amb aquests residents. I crec que aquest tema, el tema de conèixer les preferències i gustos i crear el vincle, no és tan important en altres llocs, no? Perquè m'enteneu, a nivell de fisioteràpia, després d'una fractura de canell, si busco l'objectiu de tornar a recuperar la mobilitat d'aquella mà i jo sé que aquella persona és una persona rutinària i que no li agraden els llocs nous perquè se sent insegur, el que faig és traslladar i adaptar la fisioteràpia a un lloc més quotidià. Per exemple, al menjador. Vaig al menjador i intento acompanyar el seu canell durant els àpats o bé tallo potser a trossets el pa perquè agafi amb els dits i vagi fent ell sol el moviment de dits i recuperar la funcionalitat d'aquesta mà. Per mi, aquesta manera de treballar també és fisioteràpia, no? Com que és molt important treballar a nivell d'equip, hem fet un grup de treball on aprenem uns dels altres i en aquest grup de treball hi ha diferents branques de diferents tipus de professionals. Mirem llibres, aprenem els uns dels altres, aprenem les estratègies d'uns, les traspassem a les altres i fins i tot hem fet una guia. Hem fet una guia on hem posat les estratègies d'actuació, d'acompanyament, estratègies que poden ser més motrius, més sensorials, perquè tot el personal de Villablanca pugui acompanyar aquests residents durant tot el dia. I aquesta és la nostra manera d'intervenir, crear sobretot molt el vincle amb els nostres residents. Llavors, he de dir que no únicament hem canviat la manera de mirar, els professionals, ni les activitats que els anem oferint, sinó que contínuament, ja portem uns anys, que també estem canviant tot el tema de les instal·lacions, dels parcs exteriors, de la manera de fer les festes i dintre de totes les nostres activitats hi té cabuda qualsevol tipus de resident, sigui quina sigui la seva capacitat. És molt difícil crear el vincle? Ho dic perquè és veritat que hi ha gent aquí que porta temps, que són molts anys i, per tant, al llarg del dia a dia aconseguim, però quan arriba un resident nou, com i de quina manera s'estableix aquest vincle? Doncs mira, primer de tot t'informes d'on ve i del seu recorregut anterior. Últimament ens ingressen molts nois escolaritzats i és molt important, abans de començar a treballar amb ells, parlar amb la família i parlar amb els professionals que abans han estat amb ells, o si venen de casa, amb la família. Crear el vincle, home, aquí a Villablanca hi ha molts perfils de residents i amb uns que t'acosten menys i amb uns altres que t'acosten més. I evidentment que si utilitzes la paraula i aquella persona t'entén, és molt més fàcil que amb persones que no entenen i que no tenen paraula. Llavors has d'anar a buscar uns altres tipus d'estratègies, més de saber tocar, per on tocar, observar molt bé el cos d'aquella persona, perquè els residents sempre parlen, encara que no parlin, te mostren amb els seus gestos com els has de tocar, com els has de guiar, i ells te van informant. El vincle, depèn del tipus de resident, però al final sempre aconseguim dia tras dia, acabem aconseguint aquest vincle. La importància d'entendre la professionalitat no només amb els llibres de text a la mà, sinó també sabent adaptar-nos i sabent canviar les metodologies i adaptant-nos al nostre dia a dia i també al dia a dia dels nostres usuaris. Amb la Pilar Escoda volem parlar una mica també d'aquesta importància d'anar creixent, d'anar aprenent
amb les persones amb les quals treballeu. Com i de quina manera aquest treball multidisciplinar el aneu compartint, el aneu treballant? Jo crec que és molt important perquè és molt important per ells, pels nois que tenem, perquè així també li podem oferir varietat i ells poden escollir, que això també és molt important, les activitats que volen fer i estaran més contents si fan coses agradables per ells. I després també és molt important potser pel personal d'atenció directa, pels cuidadors, perquè si ens anem posant al dia i ens anem renovant i podem buscar objectius nous, això arriba a una motivació, cosa que quan portes molts anys a la casa també és difícil a vegades motivar-te, i d'aquesta manera sempre busques alguna coseta nova per poder fer, no? Això és molt... Després, també si penses en les necessitats bàsiques d'aquestes persones, jo crec que no només vol dir que han d'estar ben nets o ben menjats o ben dormits, sinó que durant el dia tenen que fer coses, no? I si són funcionals, doncs molt millor. I buscar les activitats funcionals és molt adequat per ells. Ja parlant de motricitat o d'activació, d'activitats que són més de moure's, de passejar, de fer esports, de psicomotricitat, que això ens va bé a tots. Després també potser més terapèutiques i més cognitives, que també farem treballar més al cap, amb coordinació i diferents mobilitats també, però amb treball de memòria, amb treball de fer la pinça, totes aquestes coses també es poden treballar molt bé. I aquí dintre també hi podríem entrar la comunicació, que és molt important per arribar a aquest vincle que deia l'Eli, que no ens podem comunicar verbalment sempre i ells potser no ens entenen adequadament i aquí també la comunicació, treballar-la, això també ho hem après i estem fent una bona feina per arribar amb ells i disminuir aquestes conductes inadequades que a vegades tenen també, si ens comuniquem, entenem i si entenem. Tot això fa, per a mi, que si pots oferir més, poden escollir, ells també estan més contents, disminueixen aquestes conductes inadequades i estan millor, al final arribes a una qualitat de vida que és una millor qualitat de vida que és per lo que treballem, bàsicament, no? La importància, evidentment, de cobrir aquelles necessitats bàsiques, evidentment, però al llarg dels anys s'ha vist també aquesta importància d'atendre també les persones amb discapacitat com si fossin persones, que al final és al cap i a la fi el que són, i per tant atendre també les seves necessitats emocionals i la resta de necessitats que tenim bàsiques, tots els éssers humans. Aquí també és on hi entra el programa Som-hi. Què és i com el treballeu des de Villablanca? Correcte. El Som-hi és part del que ha dit la meva companya Eli, part del que ha dit la meva companya Pilar. El Som-hi és, com diu la paraula, Som-hi és una paraula dinàmica, és una paraula vital, és una paraula que parla de l'equip, som i anem, no? Som-hi. Doncs aquesta és la vitalitat de la que parla, de que han parlat elles dues, no? Comparteix, és a dir, les activitats a Villablanca ja existien, és a dir, tot comença als anys 90, quan aquesta part més assistencial comença a ser, la part més assistencial comença a ser important, però mirem altres aspectes, altres àrees del funcionament de la persona com funcionem tu i jo, nosaltres, sí? I fem l'engranatge entre tots els professionals de la casa, vol dir que a partir del pla individual de cadascuna de les persones que viuen aquí, ens trobem tots els perfils professionals d'atenció directa, fisioterapeutes, psiquiatres, metges, psicòlegs, monitors, per decidir, sí?, què és el que necessita per un costat aquesta persona i què és el que li agrada a aquesta persona. Parlem tant de necessitats de la persona com dels desitjos, sí? I aquesta és la nostra intervenció, a partir del pla atencional d'activitats. Les activitats hem crescut i ens hem variat, tenim molta variació, hem ampliat a totes les àrees del funcionament humà, tenint en compte lo vital agafadet de la mà de l'enfermetat, però sobretot amb aquest vitalisme i amb aquesta proposta de model de vida activa.
model de vida activa i de model de drets. Tinc el dret de decidir què és el que vull a la meva vida. Els proporcionem, per tant, el mateix que volem per nosaltres, doncs els hi ho farem amb ells, a partir de moltes activitats. Per exemple, tenim de cos i moviment, tenim una àrea que és el cos i moviment, que han dit molt bé les meves companyes, doncs una varietat d'activitats. Des de casa, doncs, tenim projectes molt interessants que són el Mou-te, el Caminem, l'Equilibra'm i el Sentim, que és una molt forta aposta de la casa sobre l'estimulació multisensorial, per exemple. Suport afectiu. Suport afectiu els ajudem al personal d'atenció directa, repetim, psicòlegs, metges, infermers, tothom, fem activitats d'aquest caire donant suport afectiu, com que teràpia assistida amb animals, tant amb cavall com amb gossos, amb diferents tipus de gossos, d'acord? També tenim el treball d'autogestió, la nostra estimada, la protagonista de la casa, la Marissa, que ens parla de totes les activitats. Per exemple, és una de les grans gestores del treball d'autogestió. Tenim una varietat enorme, taller d'habilitats socials, taller de sex-afectivitat, que és una de les altres activitats transversals a tota la casa. Aprenentatge, un altre, els ajudem a seguir aprenent amb tota una aposta molt atractiva, que és des de les tècniques interactives, una de les qüestions que dèiem d'estar al dia, hem d'estar al dia perquè ens venen xavals que realment dominen tota una sèrie de tècniques que també els volem oferir i els volem seguir oferint, fins a dir-te que l'última proposta i l'últim gran projecte ha sigut el de realitat immersiva. Ja tenim la sala de realitat immersiva adaptada a tots els nivells dels nostres usuaris i també un desplegament de joguines robòtiques per motivar-los mitjançant el joc, seguir fent aprenentatge. I d'aquí et diria també altres tallers com de la vida autònoma, per potenciar la seva vida autònoma des del taller de cuina on són xefs i fan diferents receptes, a ser responsable, com és la Marissa, responsable del servei de biblioteca. Fantàstic. I després, oci lleure, surten, s'integren a la comunitat, fan sessions juntament amb altres persones, ciutadans de Reus, amb una sessió de fitness o de zumba, per exemple, van als salons per balls de saló, fan piscines, surten de colònies, surten a veure museus, etc. Molt breument, perquè estem fora de temps, però sí que m'agradaria preguntar-vos, clar, aquest pla d'activitats, com i de quina manera s'ha vist truncat per la Covid? És a dir, 1 any i mig d'impossibilitat de trobar-nos, de tocar-nos, de veure'ns, d'abraçar-nos. Com i de quina manera ho heu gestionat, això aquí? Doncs mira, ens hem tingut que reinventar, no? Portem sempre, jo porto 20 anys, 25 reinventant-me i ens hem tingut que reinventar i hem tingut que agafar totes les activitats i portar-les a les seves habitacions, als menjadors, perquè, clar, no podien sortir, no? Sobretot quan hi havia alguna residència que tenia Covid. Clar, ha sigut difícil, perquè, clar, a més amb aquells trajes, no? I ens ha costat moltíssim, però, bueno, hem intentat i, a més, hem canviat les activitats. Abans el que feien era sortir cap a casa, potser veure els seus familiars, i ara el que hem fet és moltes videoconferències perquè estiguessin i vegessin la seva família, perquè molts d'ells no en tenien res. I ha sigut costós, però, bueno, al final ens hem sortit i aquí estem, no? Costa molt el tema de la videoconferència? Ho dic perquè una persona acostumada potser a poder veure els seus familiars i que d'un cop a l'altre li trenquis aquesta necessitat també, no? Bueno, jo crec que sí, que costa molt. Ells, el fet de veure'ls... Bueno, clar, la part sensitiva d'ells és una miqueta diferent potser a la nostra, no? El de tocar i tot això ja són una miqueta més reacis, potser a vegades, o almenys alguns. Però, i la videoconferència per això no ha costat. Sí que és veritat que, el que deia abans l'Eli, també ens porta que nosaltres aquesta part més sensitiva l'hem hagut de fer nosaltres, no? Aquesta comunicació, aquest tracte més que poden aportar les famílies l'hem hagut de fer nosaltres, encara que anéssim amb un traje, doncs allà estàvem, no?, per tot el que necessitaven. És la Pilar Escoda, del personal d'atenció directa, també ens ha acompanyat la Mireia Castellà, psicòloga clínica i responsable d'aquest programa tan transversal que hem conegut al Som-hi.
i l'Elisenda Garcia, fisioterapeuta d'aquí del Centre Villablanca. Moltes gràcies a les tres per ser aquí amb nosaltres avui. Moltes gràcies a vosaltres. Continuem aquí al Qüestió de Fons, avui especial 3 de desembre. Me llamo Marisa, tengo 36 años y hace 12 años que estoy en Villablanca. Ayudo a los cuidadores, a los usuarios, voy a talleres y después voy al bar. A mí me encanta la peluquería. Siempre digo, vamos a la peluquería. Cojo tinte, me hago tinte, hago depilación, hago muchas cosas. Las actividades que hago en Villablanca son Free Fusion, arte terapia, biblioteca, perros, bailes de salón y bailes en línea. A mí me gusta la biblioteca porque me relaja y me estimula. En el grupo de autogestión hacemos muchas cosas, como sobre los derechos hacia las personas que les ayudan a desenvolverse ellos mismos. Por ejemplo, hemos hecho la fiesta hawaiana, hemos hecho la fiesta europea, hemos hecho paellas, hemos hecho conciertos, hemos hecho todo lo que proponemos nosotros. Todo lo que proponemos nosotros lo tenemos que hacer nosotros. No lo pueden hacer ni los monitores ni ellos, nosotros mismos. La gente de Villablanca son simpáticos, amables, cariñosos. Para mí ha sido lo mejor. Y sobre todo con Maricel he tenido la oportunidad que mi madre me trajo un sitio maravilloso. Que si me ayudan, cuando tengo un problema me ayudan. Están las 24 horas ayudándome, por la noche ayudándome. Y yo estoy muy contenta con ellos. Acabarem aquesta qüestió de fons al voltant del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat amb aquesta tercera taula que ens acompanyen i tot seguit passem a presentar el Víctor Benito, responsable del personal d'atenció directa. Gràcies per ser amb nosaltres. Hola, bon dia. També ens acompanya el Francisco Ventura, el personal d'atenció directa. La Montse Sorribas, cap d'estudis de l'Institut Gaudí de Reus. Bon dia. I el Rafael Martínez, el coordinador de formació i recerca. Gràcies també per ser amb nosaltres. Comencem parlant amb el senyor Benito, responsable del personal d'atenció directa, per conèixer una mica també com i de quina manera s'estructura i s'organitza el centre de Villablanca. Estem parlant, perquè ens entenguem, una metàfora, un edifici en el qual hi ha 400 inquilins. A vegades ens costa organitzar-nos en un edifici, un bloc de pisos, de 3 o 4 pisos. Com us organitzeu aquí? Bueno, és que potser el paral·lelisme d'edifici ja no és just d'entrada. És que potser podríem parlar d'un poble. És que hi ha pobles que són més petits que Villablanca. Hem de comptar que Villablanca està subdividit en 6 unitats o residències i aquests 400 usuaris estan distribuïts en aquestes residències segons la seva tipologia i segons les seves necessitats i la patologia que pateixen. Aleshores, un dia a Villablanca, des de ben entrat al matí, a primera hora arribarien 60 professionals només basats en l'atenció directa, pura i dura. I segons va avançant es van omplint la resta de col·lectius i d'això, i arribaríem a triplicar aquest nombre. No simultàniament, però de professionals a Villablanca estaríem parlant d'uns 400, gairebé tants com usuaris. Aleshores, aquest personal està dividit en aquestes unitats que hem parlat i, clar, dia a dia, tampoc aquest paral·lelisme, com és una llar, és una vida, és la consecució d'aquests dies. Com l'arrencaríem de manera mirant què ha passat el dia anterior i com enfrontarem l'endemà. Ha empitjorat una ferida, hi ha una sortida al metge avui... Clar, tot això ve des de l'anticipació del personal d'atenció directa. Totes aquestes necessitats s'intenten canalitzar i, bueno, perdona... No, tranquil, home, tranquil. Vull dir, al final és el dia a dia, de com i de quina manera organitzeu també la logística i aquí també hi entren aquelles activitats de les quals parlàvem amb l'anterior taula, de com i de quina manera també es van distribuint en les diferents activitats i també van entrant en aquests programes i en aquestes unitats transversals de professionals que els van ajudant en el seu dia a dia. Al començament de qualsevol dia comença, com a qualsevol cas, amb les activitats bàsiques de la vida diària que en diem aquí, que és una cosa tan bàsica com la higiene o l'esmorzar, el menjar, el anar ben vestit, però com segurament s'ha comentat amb altres taules rodones,
tot això cada vegada està agafant un cariu d'ampliació i se li està donant una importància cada vegada més gran a lo que és el temps de lleure, que és una assignatura pendent en aquestes residències que històricament ha estat una miqueta aquí. Clar, hem anat canviant el perfil d'atenció a l'usuari, per tant, també aquest perfil de professional que acompanya l'usuari. D'aquí que ens acompanyi la responsable d'estudis de l'Institut Gaudí de Reus per parlar també de com i de quina manera s'estan formant i estan canviant les formacions per a aquests professionals que venen a una institució com és Villablanca. Molt bé. Realment hi ha hagut un canvi molt important, no? Perquè inicialment, jo vaig ser treballadora de Villablanca fa molts anys i realment constato el que ell deia, que teníem un professional bàsicament centrat en el que era la part assistencial, la dutxa, higienes, menjars, acompanyament al pati. I aquest professional havia de canviar. Necessitàvem un professional que fes una atenció més individualitzada, més pensada en la necessitat de la persona. En aquest procés vam tenir una reunió amb el Paco Aguilera en aquell moment que ens va parlar d'un canvi ja de mentalitat en la persona. Ja no parlaven de persona pacient, sinó que parlaven de persona usuària. El canvi era molt important perquè no era una persona que espera un servei, sinó que és una persona que fa ús i té dret a aquest servei. Des d'aquest punt de vista, a mi em va suposar un canvi. En aquell moment vaig deixar de treballar a Villablanca perquè m'estava formant per ser professora i vaig decidir que seria professora de formació professional gràcies a Villablanca, que ho agrairé sempre. En tot això, el títol, la professionalització anava canviant. Estàvem parlant que s'estava fent una formació per professionals que havien d'atendre persones al llarg, de cura de llarga estança, a vegades fins i tot al llarg de la seva vida. Llavors, la titulació va fer, o en el tema de qualificació es va fer un pas més, i no només parlaven d'higienes, d'alimentació, sinó que, a més, comunicació alternativa, que poguessin comunicar d'una altra manera amb el personal, que tingués una formació en aspectes psicosocials, des de potser portar un taller de memòria o ajudar a fer aquest suport, a fer una sortida o estar donant suport amb una sortida en compres o atenció domiciliària. I sobretot es va fer molt pes a la comprensió de lo que era la malaltia mental, les discapacitats cognitives, les discapacitats sensorials i les seves necessitats. Tot això lliga a que, clar, teníem tota una sèrie de professionals que portaven molts anys treballant a Villablanca, però, clar, aquesta formació era nova, era una titulació que no havien tingut l'oportunitat de tenir accés. Llavors es va crear el sistema de qualificació professionals a través d'acreditació de competències, que consistia en que les persones que portaven molts anys treballant, que tenien un bagatge gens menyspreable, perquè realment hi havia persones que portaven 20 anys atenent persones. Llavors passaven per un tribunal on demostraven aquest saber fer, aquest saber actuar i aquesta competència professional i se'ls reconeixia o se'ls donava el que se deia un certificat, o se diu un certificat de professionalitat, que a més els dona peu a poder obtenir el títol en cas o seguir poder estudiant, era una opció personal de cadascú. Dins d'aquest procés va néixer el model dual. El model dual és un model en el que l'estudiant esdevé aprenent. És la persona que estudia en l'institut tots aquests continguts, però que dedica 1.000 hores dels seus estudis a treballar en l'empresa, de manera tutoritzada, amb professionals propis del centre que faran de tutors i guiaran aquest alumne, i tutors per part també de l'institut, i aquest encaix fa que l'alumne treballador sigui un professional molt ben format quan acaba.
anem a conèixer, senyora Sorribas, Sí. un d'aquests professionals. Molt bé. A veure com i de quina manera ha viscut el Francisco Ventura aquesta experiència a la FP Dual. Ara, senyor Ventura, vostè treballa aquí, a Villablanca, Sí. per tant, heu aconseguit l'objectiu definitiu, que era acabar, convertir-vos en professional y obtenir la feina. Com ha estat aquest procés d'aprenentatge amb la FP Dual? Bueno, pues mi experiencia la verdad que ha sido muy positiva, gratificante y motivadora, ¿no? Positiva porque me ha ayudado a insertarme en el mundo laboral y a poner en práctica todo el conocimiento adquirido durante el primer ciclo, bueno, el primer año de ciclo. Motivadora, ¿por qué? Porque estás en el último año de ciclo, ¿no? Donde estás poniendo en práctica todo el conocimiento que hayas tenido, sigues yendo a estudiar, pero también recibes una compensación económica que te hace ver, ¿no? En plan de, hostia, estoy trabajando, estoy finalizando el ciclo y tengo la oportunidad de quedarme aquí, ya que ya empiezas a formar parte del equipo, conoces a los chicos, conoces su día a día, las actividades, bueno. Es increíble, la verdad, y bastante gratificante porque el saber que estás ayudando a una persona, la estás apoyando en sus momentos, solicita tu ayuda muchas veces, ¿no? Viene a buscar conversación contigo, bueno, és bastant bueno. Aquest canvi ja de paradigma a l'hora de la formació ja l'heu notat, com i de quina manera ja no és atendre només les necessitats bàsiques de l'usuari, sinó que també és enriquir-lo en la part més personal? Exacto, es el estar con ellos, el acompañarnos al día a día. Ya no es solo realizar una higiene o desde estar allí en las actividades, sino que es acompañarlo al día a día, mantener conversaciones, el intercambio de palabras, el que, bueno, los usuarios que te cuenten su pasado, ¿no? y el hacerte sentir bien cuando vienen hacia ti a pedir cualquier ayuda, cualquier cosa. La verdad que eso es bastante bueno. La importància de la dinamització, de com i de quina manera anem creixent en la recerca, en la formació dels professionals que treballen en aquesta tipologia de centres, i per això també ens acompanya el Rafael Martínez, que és el coordinador de formació i recerca. Senyor Martínez, quins són ara les línies bàsiques estratègiques de recerca aquí a Villablanca? Bueno, en el 2009 Fundación Villablanca creó la UNIVIT, que es la Unidad de Investigación en Discapacidad Intelectual y Trastornos del Desarrollo, y desde el principio hemos estado muy enfocados a lo que es la investigación en indicadores de salud. No solamente indicadores de salud en salud mental, que es un poco la especialidad de Villablanca, sino también en indicadores de salud en salud física y en bienestar social, que son algunos ámbitos que a veces se olvidan dentro de la atención de estas personas. Avui és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Moltes vegades ens fa por dir la paraula discapacitat i la paraula discapacitat intel·lectual. Com i de quina manera hem d'entendre aquest magma també de conceptes? És correcte dir discapacitat intel·lectual? Actualmente es correcto, es un término científico y dentro de los diagnósticos internacionales y de las clasificaciones existe el término de discapacidad intelectual. Es importante porque piensa que venimos de un modelo donde las definiciones hacían referencia a un retraso, a un funcionamiento por debajo de la norma, y aquí se hizo un salto importante. Se pasó de este retraso, de este funcionamiento diferente, a una dificultad, a una discapacidad que en este caso es intelectual. La discapacidad hace referencia a los problemas que tiene la persona para llevar a cabo las actividades de la vida cotidiana, que puede ser desde conseguir un trabajo o pasar una formación académica hasta necesidades muy básicas, ¿no? Como una higiene o una alimentación. Al añadir intelectual al concepto de discapacidad también nos hace pensar que esta discapacidad proviene de una dificultad a la hora de razonar, de pensar, de calcular, en definitiva de aprender, de abstraerse. Y esto también hace que se justifique la atención de un equipo multidisciplinar. Deben de haber unas personas que ayudan a esta persona y le dan soporte para que pueda solventar estas dificultades que tiene, y otro grupo de personas que pueden ayudar a rehabilitar a la persona, a enseñar a la persona para un poco superar las dificultades intelectuales. No és el mateix que un trastorn mental. No, piensa que un trastorno mental lo podemos padecer todos. Toda la población puede sufrir una depresión o puede sufrir un trastorno de ansiedad. Evidentemente las personas con discapacidad intelectual también. Ellos, al tener menos recursos, al tener menos capacidad de respuesta y de adaptación, pues sí que es cierto que la sufren en mayor medida, pero no es lo mismo. El trastorno mental viene y va, puede mejorar, puede remitir,
En cambio, la discapacidad intelectual es una condición. La mayoría de las personas, si se ha producido algún accidente durante el parto o alrededor del nacimiento o en la primera infancia, pues ya pueden tener la discapacidad intelectual desde una época muy temprana y esa discapacidad los va a acompañar a lo largo de toda su vida. No es lo mismo. Senyora Sorribas, estàvem parlant d'aquesta necessitat de tenir professionals en l'òrbita més transversal possible. Acadèmicament s'està resolvent aquesta necessitat, diguéssim, de les institucions, dels equipaments d'aquestes característiques, de poder ser els usuaris atesos amb aquesta transversalitat i amb tota aquesta capacitat polièdrica dels professionals? Sí, correcte. Constantment tots els estudis estan en constant, com es diu? Evolució. Evolució, ara no sortia la paraula. Tant empreses com el Departament d'Educació mantenen en reunions a nivell de l'Institut Català de Qualificacions on van veient quines són les necessitats, tot allò que va sorgint i immediatament es busca la fórmula. Per exemple, el títol actual és Atenció a les persones en situació de dependència, però anteriorment el títol es deia Atenció sociosanitària. Es va veure que calia una evolució més i que fes una atenció més especialitzada encara. I sempre es fa tot aquest estudi. Aprofito per dir també que amb el model dual també el que es busca és això. I un aspecte important que moltes vegades ho hem parlat és que Villablanca i l'Institut Gaudí van ser les primeres entitats que van signar un conveni dual a nivell a l'estat espanyol per al cicle mitjà. Llavors era l'atenció sociosanitària. Per què? Perquè precisament si tu vols tenir un professional de qualitat que doni resposta, ha de conèixer la realitat i aquesta realitat canviant. Senyor Benito, s'aconsegueix això? Des de la seva experiència, els professionals que venen formats amb aquesta FP dual aconsegueixen aquest objectiu? Sí. Des que aquest projecte va començar, com diu la Montse, el 15, de fet, diversos alumnes que han passat ja són integrants de la nostra plantilla. I sí, també de la mateixa manera que l'accés antigament no existia ni aquest sociosanitari ni aquesta atenció a la dependència, era potser l'auxiliar d'infermeria, aquest títol des de la formació professional més que et donava l'accés més directe a aquesta mena d'atenció, doncs aquest títol sí, perquè té en compte coses que potser un auxiliar d'infermeria no hi para tant de compte, com podria ser la prevenció de nafres, la gestió logística dels armaris o fins i tot el tracte d'atenció i l'abordatge dels familiars en una simple visita. Acabarem aquesta darrera taula i també el qüestió de fons especial preguntant pels reptes de futur, cap on hem d'anar en aquests pròxims anys, senyor Martínez. Quin és ara mateix els principals objectius en aquest sector de cara a la propera dècada? Bueno, seguro que en alguna de las tablas rodonas anteriores ha salido, pero estamos apostando mucho por el tema de las nuevas actividades. Actividades que incluyen tecnología, además, que es una cosa totalmente novedosa. Y bueno, yo creo que llevábamos muy buen camino, en tanto que integramos la investigación, la formación, la profesionalización de los trabajadores y todo eso hace que vayamos todos a una hacia el mayor objetivo que tenemos, que es la calidad de vida y la atención al usuario. És Rafael Martínez, és coordinador de formació i recerca. També ens ha acompanyat la Montse Sorribas, la cap d'estudis de l'Institut Gaudí de Reus, el Francisco Ventura, del personal d'atenció directa, i també el Víctor Benito, del responsable precisament del personal d'atenció directa. Moltíssimes gràcies a tots quatre per les vostres experiències, les vostres reflexions i per ser avui al Qüestió de Fons. Gràcies. Moltes gràcies. I nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des del centre de Villablanca, la carretera de Vallissens. Avui hem volgut donar un cop d'ull a com i de quina manera es treballa en aquesta institució del territori que celebra el seu 70è aniversari. No només està de festa a Villablanca, també ho està Marinada i també ho està Bellvitge, dues altres residències que també es gestionen des de Villablanca i des del grup Pere Mata. Hem volgut parlar de tot plegat avui, 3 de desembre, precisament el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, trencant o intentant trencar el màxim d'estigmes possibles.
no només al voltant dels usuaris, anteriorment dits pacients, ara ja usuaris, sinó també al voltant d'aquests centres. Recordem que al principi del programa ens parlaven de com i de quina manera quedaven estigmatitzats directament fora de les ciutats, allunyats de la societat, i com i de quina manera al llarg d'aquests darrers anys el que s'ha intentat és incorporar-los al màxim possible al seu dia a dia a la societat. Moltíssimes gràcies per la seva atenció i tornarem divendres vinent amb un nou Qüestió de Fons. Gràcies per la confiança.